Està aquest cap de setmana. Serà a partir de demà divendres, com aquell qui diu que obrirà portes aquesta 15a edició de la Fira de l'Arròs i el Comerç a l'Aldea. Per parlar-ne tenim amb nosaltres l'alcalde de l'Aldea, Dani Andreu. Dani, benvingut al Plaça Major. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Mirant el temps o no passa res? Faig el temps que faig. Bueno, el temps i de cara amunt sempre ho estem mirant quan venen aconteixements com estos, no? Bàsicament perquè el temps determina que lluïsca més o menys l'acte i d'alguna manera el que la gent se trobi de la manera millor, que en aquest cas és perquè faci que bon solet, que no mos faci que ben com mos està fent ara, que no mos plogui, per descomptat, però bueno, en definitiva esperem i desitgem que el temps ens respecti i que així d'aquesta manera ho poguéssim gaudir tots de la millor manera. 15a edició de la Fira de l'Arròs. Enguany ha vingut una mica més adelantada? Una miqueta més adelantada perquè, d'alguna manera, hi ha una qüestió determinant que, com sabem tots, és la Setmana Santa, no? I tant. Si més no, la fira sempre gira al redor del 21 d'abril, la data de la independència de l'Aldea del municipi de Tortosa, no? I este 21 d'abril enguany cau en Diumenge de Resurrecció. Haurem de traslladar tots aquells actes de celebració, perquè suposo que la gent està per la mona i no està per altres coses, vull dir, les haurem de traslladar en esta setmana anterior a la data sempre típica i tradicional, no? Bé, esperem i desitgem que este canvi de data vagi en benefici també de poder atraure a la gent que verdaderament té ganes de seguir veient el que és l'esforç que fa l'Aldea per tal de promocionar els seus comerços, l'esforç que es fa des del municipi, des de la regidoria i des de l'Ajuntament per tal de donar visibilitat i aparador als seus comerços de proximitat, al seu producte propi i també al seu atractiu turístic. L'any passat presentem lo de la marca L'Horta del Delta. I ara, com aquell que diu, ja porteu un any, no? I la fira va ser una miqueta el tret de sortida d'aquesta marca. Sí, evidentment, això va ser el tret de sortida. És una qüestió que s'ha anat desenvolupant durant... No ha nascut de la nit al dia, ni molt menys. Sempre ho dic, que naix a raó d'un informe, d'un document que ens propicia un estudi molt intens, molt acurat, de la Universitat Rovira i Virgili, que li vam encarregar des de l'Ajuntament de l'Aldea l'any 2013. Les perspectives d'aquella variant que s'havia de posar en funcionament, d'aquell canvi de rol de poble que així ha sigut i així ha estat, el poble de l'Aldea és completament diferent ara del que era antes amb aquells 15.000 vehicles diaris, i volíem d'alguna manera explotar i saber per on explotar i este full de ruta que ens permetigués d'alguna manera promocionar de la millor manera també el nostre municipi. La universitat en aquell estudi ens va ajudar molt i el cap visible d'això ha estat este logo, este nom, este segell de poble que es diu l'Aldea Horta del Delta, perquè bàsicament jo crec que les Terres de l'Ebre sempre hem d'abogar per aquell origen que tenim, pagès, mariner, i en definitiva el que ens dona força i el que ens dona, com aquell que diu, identitat. Home, i al final també ens dona un plus, perquè tenim productes que no estan pertot, per tant, els hem de subratllar nosaltres ja mateixos. Quilòmetre zero, banyat en potes o en escames, una de les tres coses, o ramaderia que en tenim i molta, l'horta que no cal dir-ho, i evidentment tots els productes de la mar i del riu que, vull dir, es distingeixen per la seva qualitat. Parlaves d'aparador, parlaves de comerços, parlaves de productes, però també suposo que la fira arriba també a ser entitats, associacions, una mica una mostra de tot. Tenim una mostra de tot, evidentment. Tot el que són comerços de proximitat que s'hi han volgut ficar, alguna empresa turística s'hi ha volgut ficar perquè té l'interès en promocionar-se puntualment allí. Crec que és un element, un aparador, com t'he dit antes, molt i molt important. Les entitats tenen una carpa per a destinada a elles. Pensem, creiem i així ho valorem que les entitats són la sang d'un poble i, per tant, el suport i, com aquell que diu, el propiciar-los l'espai per esplaiar-se no ens ha de doldre mai. Este govern s'ha distingit per Nesta, este govern i Estan Calde s'ha distingit sempre per voler fer partícips a la entitat de totes les activitats que formulen i que es formulen al nostre municipi, i faltaria més. Allí tenen el seu espai, l'aprofitaran moltes, no totes, perquè algunes no han pogut, bàsicament, per mitjans propis, i els comerços, per descomptat, és l'ànima, no? Comerç de proximitat, de qualitat, l'Aldea, a la seva avinguda a Catalunya, en disposa de quasi un centenar, i pareix mentira, perquè en un poble de 4.000
260 habitants que som ara, tindre tants de comerços en la qualitat i en el servei que això significa, és tot un plaer, ho hem d'aprofitar. I de la mateixa manera, aquesta empenta que ara li estem donant, a més de Gesell de Poble, que també estem parlant, de tots els espais turístics arrelats, especialment a qüestions molt de sentimental, com és l'ermita, per exemple, que és la icona, però que això s'ha d'aprofitar per part de, per exemple, les cases rurals que hi ha al poble, i això és el que l'Ajuntament i la Regidoria de Turisme ho pretén, no? Comerç, turisme, pagesia, tot barrejat, però fent un tot de qualitat i un to, com t'he dit antes, d'identitat. Obriu portes demà divendres. Obrim portes demà divendres, efectivament, amb un inaugurador que em fa a mi moltíssima il·lusió, que sigui el senyor Fernando Rico Castaño, actual jutge de pau de l'Ajuntament de l'Aldea, jutge de pau de fa 30 anys, i que ara ho serà per 34, perquè recentment, a l'últim plenari que vam fer l'Ajuntament, li vam aprovar altra vegada la seva renovació. Una persona encantadora, en tots els sentits, professional com ell mateix mentre es va desenvolupar la seva tasca, que també aquesta és una de les funcions per les quals és inaugurador. Regentava un taller de planxa i pintura, i va ser durant molts anys, diguéssim, un referent, i una persona que crec que es mereix aquest reconeixement del poble de l'Aldea a l'hora de poder-lo ficar allí en Telical, com una persona que ho ha donat tot pel poble, que ho seguís donant i que en la seva humilitat, la seva discreció absoluta, sap resoldre moltíssims d'aquells problemes que no arriben a la llum perquè gràcies a la seva gestió s'arreglen més pront. És el que ha de fer, posar una miqueta de pau. Posar pau, mai més ben dit. Mai més ben dit, posar pau entre estos veïns. Dani, què no mos podem veure este cap de setmana? Convidem a la gent que vingui, perquè la fira de l'Aldea és una fira familiar, propera, de casa. Molt propera, molt familiar, molt arrelada. Ja saps com som aquí a les Terres de l'Ebre, som molt, diguéssim, molt acollidors, no? I d'alguna manera és el que ens encanta. I nosaltres hem atapeït d'actes este cap de setmana, no? Jo no sé si recomanar-te'n algun o tots, perquè tots... No, no, la segona trobada de cotxes antics, que la repetim, la col·laboració del Joan Estella com a cuiner amb els seus tallers d'arrossos, la col·laboració de la Neus amb el seu taller de gimnàstica, l'exhibició de frisons de la Creu, que és un emblema, l'actuació de la banda de música, tradicional banda de música, que ens interpretarà un himne de l'Aldea, que vull dir que pot ser un referent o un antecessor del futur himne que no en tenim i l'han de tindre un dia o altre, no? Què et diria més? Doncs l'exhibició també que farà, o la demostració que farà en un moment donat, la Masia Mas Masdeu, des d'estos 10 anys que ja porten d'activitat, la tercera trobada de Jotes, en l'agraïment que tenim al grup de Jota de l'Aldea, fidel sempre a les nostres tradicions, a la plantada, a la sega, estan sempre presents i a disposició. Segurament que me'n deixaré algun, i em sabria mal la trobada de puntaires, el campionat de bitlles, que també per primera vegada s'instaura dins la fira, la Francesca Lier, escriptora del nostre territori, que també firmarà llibres del seu últim llibre anomenat La petita Laura, la coneixeu, i escolta, no sé si dir-te'n molts més, perquè no m'agradaria deixar-me'n cap. Perquè són molts, la veritat és que si mirem el programa d'actes, el programa d'activitats està totalment farcit. I escolta, déu-n'hi-do, el taller de Colors, l'esmorzar popular del diumenge, al que vos invito a tots i cadascun, perquè les baldanetes i les carxofetes estiran garantides, per tant, també producte de primera necessitat, no, de primera qualitat, i en definitiva, tots i cadascuna dels actes que puguen ser objecte de la vostra curiositat. Quan parlo amb tu, Lluïsa, parlo amb la gent en general, i d'alguna manera l'agraïment a tots els que fan possible, els col·laboradors, els que, per exemple, rusten l'esmorzar, a tots els expositors que han fet esforç per estar allí, al mateix temps que volen divulgar el seu producte també de la mateixa manera, també li estan fent un gran favor al poble, col·laborant amb aquesta imatge genèrica de vitalitat, d'impuls, de novetat,
i de ganes de treballar que tenim a les Terres de l'Ebre i concretament a les de Casa l'Aldea. Doncs ja sabeu, no se ho poden perdre. En qualsevol moment que vagi, matí o tarda, hi haurà alguna activitat a banda de tota la mostra d'exposicions i entitats dins del que és aquesta quinzena Fira de l'Arròs i del Comerç de l'Aldea. Dani, moltíssimes gràcies per haver vingut i res, que visques intensament aquesta fira, com sempre, suposo. La viurem molt intensament, com sempre.